Som a les 6:66 del seu pas per Banyoles i avui tindrem un esmorzar polèmic, no pel lloc, perquè el lloc em sembla que està de conya, perquè tenen brasa, tenen guisat, tenen com una mica de bufet, ara ho veureu, sinó per la persona que m'acompanya. M'acompanya algú amb un llarg recorregut dintre del món de la comunicació audiovisual, però també té la seva vessant així més polèmica i més batallera. Així que vinga, sense més dilació, anem a veure què jalem aquí a Can Salvatà. Va, veniu amb mi i carretera i manta. Ah, nosaltres? Agafar oliva. Hem agafat oliva. Ah, vale, això és la brasa. Hòstia. Home, Un nen molt bé, el llop, aquesta xúvia, increïble, sí, perquè xurrasco d'home. El churrasco, tio, és que farem un asadito argentino, vols? Un xibola crud. Allò què cony és? Ronyó? Un ronyó, hòstia, tampoc. una mica de ronyó. I, hòstia, una mica de piparra, hòstia, van molt forts, Ceba, crua. És que sap qui s'ha parlat avui? No, amb ningú, per sort, fins que no veuré la meva xicota fins a les 7 de la tarda, per tant puc menjar ceba i... El que vulguis. No, jo vaig directe a l'embotit, Perquè jo he esmorzat ja, hem esmorzat a les 7 del matí, jo ja, sí, clar, per fer una... Per si de cas, no te'n fiaves. Cafè i un croissant i ja està. No. Però és per preparar l'estómac, que si no vinc aquí... Ets aquí en buit. Vinc aquí en 8 i no s'ha de fer mai Menjar això. pel pico de glucosa. Abans d'una... Ah, exacte, pel cortisol. El pico de glucosa. Una cibeta. Em va fer llegir un llibre d'això, tio. És igual, no hi entrarem. Que has de menjar olives abans dels àpats pel pico de glucosa. Sí, Encurtit. Ajuda? Que no tingui...